seguiment està sent massiu dins dels paràmetres que esperaven, en la mateixa línia que l'anterior vaga del dia 3 d'agost. A més, tenim en compte que els serveis mínims han tornat a ser abusius. Hi ha col·lectius que estan al voltant del 90%, com els interventors o els factors, i hi ha col·lectius com els de manteniment que han arribat al 100% del personal operatiu que pot fer vaga fent vaga. La segregació de l'empresa Renfe Operadora, i a més, el divendres ens va informar que també està la possibilitat certa de segregar l'ADIF, el que comportarà és debilitar amb dues empreses, posar en mans de capital privat aquelles parts de les empreses que donin calés i deixar a la part pública la part de l'empresa que calgui posar. En el tema de la DIF volen segregar per una part el manteniment, o sigui la gestió de l'alta velocitat del transport dels rics, i deixar a una altra banda el que és el ferrocarril convencional, rodalies i grandes línies convencionals, que és el que utilitza la classe mitjana de forma massiva. La jornada de huelga está yendo tranquila, está una amplia participación de los trabajadores y las trabajadoras de transporte de Barcelona, y ahora vamos a hacer una manifestación dirección de la Plaza Sant Jaume para explicarle tanto a la Generalitat como al Ayuntamiento de Barcelona lo que en este mes nos quieren quitar del sueldo. Bueno, lo que nos aplican es el Real Decreto donde nos quitan la 14ª parte del sueldo y o la paga de Navidad, y lo que queremos es que Transporte de Barcelona, autobuses concretamente, ya se hizo un esfuerzo, ya hicimos los deberes, como bien dice la dirección de la empresa, hace unos meses, y lo que queremos es que se reconozca que ya hemos hecho ese esfuerzo los trabajadores y trabajadoras de autobuses y nos paguen lo que tenemos pactado. Aquesta lluita no és una lluita tan sols pels drets dels treballadors i les treballadores, sinó que també és una lluita per un model públic. Entenem que és complicat fer compatible el nostre dret a la vaga amb el seu dret a la mobilitat, però pensem que els ciutadans de Catalunya sí que seran sensibles a les nostres reivindicacions, se n'adonen que estem defensant un model de ciutadania, un model de país, i penso que sí que estaran amb nosaltres.